Però vostè és Miguel Emo. Sí, senyora. Miguel Emo Serrano. Ahà, perfecte. Ja m'ho l'ha dit, però no sé si a càmera li importa dir quin any va néixer. En 21 de diciembre de 1940, en el carrer Sant Miquel, número 3, en un local que era un almacén, i mon pare va muntar allí un cine en l'any 39. L'any 39? 39. Un any després vaig néixer jo allí mateixa, perquè a la part de dalt n'hi havia una vivienda, i allí vaig néixer jo. La seva família eren de Nules? Sí, sí, la meva família, mon pare i ma mare, els dos han sigut de Nules. Mi abuelo sí que era de Onda. Però, bueno, ma mare va néixer en Castelló, però als 2 anys va vindre a Nules i sempre en Nules. Nuleros de tota la vida. Molt bé. No sé si eren llauradors o se dedicaven... No, mon pare era electricista. Tota la vida treballava d'electricista. Ell tenia, antes de la guerra, tenia on estava el Banc Espanyol de Crèdit, bueno, no ho haurem conegut vosaltres, allí al cantó de la Caixa, on està el Banc de Vizcaya, el cantó contrari, en una transversal, allí tenia mon pare un establiment d'electricitat que feia de tot, perquè en aquella època, antes de la guerra, se feia de tot. Igual feia instal·lacions de cases, venia aparatos de ràdio i el poc que n'hi hauria d'electrodomèstics, igual reparava bateries de cotxe, instal·lacions de cotxe, feia de tot. Quan va vindre la guerra li van derribar la casa i se va quedar sense res. Perquè ell, quan a la guerra, se'l van emportar a Albacete. A d'ell hi ha unes 30 o 40 de famílies de Nules, se'ls van emportar a Albacete a treballar en una fàbrica d'armament. Eren d'ací de Nules, un germà de ma mare tenia un taller de mecànics. Van emportar totes les maquinàries i en camions i les famílies que treballen tots els mecànics que n'hi havia de Nules es van emportar allà. I va passar la guerra civil en Albacete. Quan va acabar la guerra va vindre a Nules i se va veure la casa tota d'arriba. Així és que va tindre que començar de zero a treballar. Com el poble estava mig derribat, entonces va veure allí en el carrer Sant Miquel, que seria el carrer de les Voltes, perquè entre el carrer Major, entre el carrer Sant Miquel, allí n'hi havia una casa i una altra que era de la mateixa família i n'hi havia un passadís per dalt, era una volta que diuen, i per això seria el carrer Sant Miquel, seria el carrer de les Voltes. Allí n'hi havia un almacén vell que no sé de què era perquè no ho hem sabut mai, o no m'ho han dit mai, no ho recorde, i allí vam muntar un cine. I als 5 anys, bueno, jo vaig néixer un any després, i tenia jo 6 anys, vam muntar, que eren 5 o 6 anys després d'això, va obrir un cine al carrer Major, número 42, que entonces era Calvo Sotelo. I després van canviar, ja després de la democràcia, van canviar el nom de carrer Major. Tota la vida he viscut en el cine. Quan ja van ser més majors, el meu germà i jo vam començar, bueno, vas començar amb un pare també a treballar per l'art del cine, a treballar d'electricistes i a portar el cine, perquè el cine era tot familiar. Mon pare el que feia d'administrador, portar les pel·lícules i tot, ma mare en la taquilla i la meva germana, i el meu germà i jo en la cabina. Negoci familiar. Antes d'anar a treballar, a les 8 del matí, tenien que fer els cartells del cine i ficar-los a la fatxada. És que he portat una vida de cine fins als 37 anys que va tancar el cine ja, que va ser quan les discoteques i els cotxes i la televisió, els cines dels pobles es van arruïnar. I van estar uns quants anys que quasi no hi havia cines, fins que van eixir els cines multicines en les capitals. I entonces, nosaltres vam començar, treballant d'electricistes, el cine tancat, i vam tindre 3 establiments d'electrodomèstics, 2 en Nules i un al Vall, fins ja treballar d'electricista des que m'he jubilat. El negoci d'electricitat l'ha continuat el meu fill menor, que és de Eurovista i en l'avenida de València, número 51, i l'altre fill major que tinc és aparellador. Això és un resum de la meva vida per damunt. Bueno, sí que volíem preguntar un poquet més per el cine, clar, la veritat és que és algo, jo no sé, son pare, després de guerra, si seria fàcil trobar un projector de cine. Allí ne queda uno. Ne queda uno encara? Ostres. Nosaltres allí teníem 3 projectors. Bueno, mon pare, antes de la guerra, jo precisament he escrit tota la història del cine en Nules, el que vaig tindre uns quants fallos,
i vaig recopilar i ho vaig enquadernar i ne vaig fer una vintena i els vaig regalar per ahí, que me'n queda una a casa. Però després de llegir-lo diverses vegades, després ja que ho havia entregat, a les començament tinc un fallo com una catedral. Entonces, com ho tinc en l'ordenador, ha rectificat aquest fallo i estic ampliant i ficant més coses, perquè després... És que és de la Correjola, me varen, en l'any 2010, me pareció a ser, 17 o 18, varen fer un homenatge quan feien d'això dels Fes Ocults, a un senyor que li diuen Vicente Oliver, que estava d'operador en el cine, i jo, que som els dos únics que quedaven. Jo, des que vaig néixer i ell, vaig començar treballant amb un pare d'ajudant. I entonces, mos van fer... Quan van vindre a dir-me això, des de la Correjola, em diuen, bueno, i per què no escrius la història del cine, tu que l'has viscut des de quasi el primer moment? I me vaig animar i vaig començar a escriure. Però ha escrit pràcticament només el que era el cine. En acabar anant dient anècdotes que han passat i d'això, i entre el que tenia escrit i el que ha recopilat després, vull ampliar-ho, i si l'Ajuntament vol, quan ho tinc acabat, perquè és de la Correjola, em va dir que farien perquè l'Ajuntament l'editara, i si no, potser millor ho edito jo, per qüestió de tindre. Me va dir que li van dir de fer el que tenia, però en aquella època, aquella que era 2010, 2000, que l'Ajuntament no tenia. Estava curt. Entonces, bueno, més valicia. I entonces, quan ho tinc acabat, a millor ja ho veurem si ho he dit a l'endemà o no ho dic. No, la veritat. Però mon pare va començar als 18 anys d'operador quan van obrir el Teatre Alcázar. Perquè mon pare treballava de mecànic, de més jovenet, però se va deixar-lo de mecànic allà per acá als 25 anys o 24 anys perquè li agradava l'electricitat, que en aquella època era una cosa nova. Entonces se va ficar a treballar d'electricista i va estudiar ràdio, que era més nou encara que l'electricitat. I reparava aparatos de ràdio, venia aparatos de ràdio, tenia un Ford modelote, i ell comprava els aparatos en quantitat i repartia per la vall, per Artana, Vilavella i tot això, que tenia gent que li venien. Ell arribava allí, repartia els quants i venia molt d'aparatos de ràdio. I en casa, allí igual reparava aparatos de ràdio, carregava bateries, se carregava bateries i feia de tot lo d'electricitat. I després, quan va vindre la guerra, van tirar el Teatre Alcázar també a terra, ell va vindre sí i podia treballar d'electricitat perquè n'hi havia llum, va trobar aquest local i va obrir el cine. I va tindre la sort, que això ho fiqué tot en la història que vaig escriure, que enfront estava la Lute, el transformador de la llum, però no n'hi havia llum en cap lloc. El carrer Sant Miquel estava tota una muntona d'escombros, però perquè havien tirat allí, les voltes ja no quedaven, més de mig carrer estava tot tapat, per la part de baix també n'hi havia les coses. Entonces la Guàrdia Civil se va ficar en el que ara és el musical, el bar musical que està tancat, en aquell edifici se va ficar la Guàrdia Civil. Entonces el pare volia obrir el cine des de davant, que tot era cruzar el carrer i ficar la llum, i el sargento de la Guàrdia Civil, que era un capità entonces, perquè en aquella època, després de guerra, van ficar capità i molta Guàrdia Civil per cuidar els escombros que no n'hi haguera vandalatge, que no robaren. Entonces el capità li va dir, mira, tu fica'mos llum al quartel on vivien ells, que total eren 2 manzanes o 3, diu, jo te buidaré tot el carrer d'escombros perquè manaven dels escombros i te portarem perquè un pare ja havia buscat un equip de cine, de xilxes i unes butaques totalment de cine. I la Guàrdia Civil en els camions li van portar allí al cine. Va anar a demanar permís al governador civil i li va donar tota classe de facilitats, perquè va dir que era convenient que la gent se distragués i començar a oblidar la guerra. Entonces no va tindre ningú problema per obrir el cine. I allí vam estar nosaltres 5 anys, 5 o 6 anys en això. Nosaltres vam passar a l'altre cine, que ja ho va fer un paret nou, que eren 2 cases al carrer Major que les van tirar, que donament des de davant n'hi havia 2 i darrere n'hi havia una, que la darrere no va acabar. I allí ens vam ficar a viure nosaltres després de guerra. I allí hem estat tot aquest temps. Hem començat en cine en blanc i negre,
Mon pare sempre ha sigut avançat en aquest aspecte, perquè qualsevol novetat que hi en el cine nosaltres la ficàvem. La pantalla gran del que era de cinemascope, nosaltres vam ficar pantalla panoràmica. Tot el que era el cine d'ample va ser tot una pantalla. En acabant, el primer projector que vam ficar, que ja no eren carbons, perquè primer al cine es feien carbons, un positiu i un negatiu, i donava el d'això, i darrere hi havia un espill i concentrava tota la llum que marcava l'arc voltaico, la concentrava en un trosset així que era la ventanilla per on passava la pel·lícula, i això en acabant passava l'objectiu i ampliava a la pantalla. Doncs va eixir en acabant un sistema que era una làmpara. Una làmpara com diré, era una cosa així redona amb dos pitors llargs. I això feia més llum encara i substituïa l'arc voltaic. I nosaltres vam ser els que vam ficar primer de tota la província aquest projector en nules per no tindre els carbons. Perquè els carbons tenien l'inconvenient que primer els havies d'anar corrent no a mà, i si te descuidaves una miqueta s'apagava. I en acabant ja era automàtic, que ficaven un motoret i ell conforme anava gastant-se anava arrimant-les poquet a poquet. Però així i tot n'hi havia fallos, perquè a vegades el carbó se trencava i s'apagava, fins que va eixir la làmpara, que era un adelanto molt gran. El cine d'avui en dia ja no té res a veure en el que se feia antes. I ahí hi ha detalls com els de les coses que han passat, les pel·lícules que s'han fet. Com vam fer la pel·lícula de King Kong, no sé si la veureu, no em va néixer, nosaltres vam ficar un cartel al cine que era de cartó piedra, que era un goril·la que arribava des de terra escarramat en la xica al braç en la mà, però que arribava de la punta de dalt del techo del cine, i la gent entrava entremig de les cames del cine. Home, anècdotes d'aixes n'hi ha moltes, però ara és que hi ha que anar recordant-les com quan plovia, com era un poble merament agrícola, en nules no se feia cine de vespres, dies d'això, només se feia els diumenges. Però quan plovia, mon pare feia cine, com era tot de casa, només tenien que anunciar la pel·lícula i a fer cine. Però eixia l'aguasil del poble a anunciar que en el cine Capitol devia cine. I recorde, perquè això m'ho va dir un dia en el mercat de Mascarell, estava a la Madonna allí comprant fruta i me s'arriba per darrere i diu: quina pel·lícula fan avui en el cine Demo? I jo dic: Tarzan i la Mona. I diu: jo me'n recorde quan plovia que eixia l'aguasil i feia que estava esperant el cine Capitol, perquè no ho dia bé, en vez de Capitol dia cine Capitol. I recordant aquestes coses que després ho apunta jo també per fer l'ampliació del llibre. Detalls així n'hi ha moltíssims. En aquells temps que no hi havia per res, suposa que tindria que haver molta capacitat de butaques. No era molt gran, el cine, perquè mon pare quan va obrir el cine no estava acabat del tot. Estava l'armassó i acabat el pati de butaques, que n'hi havia 460 o 470, no recordo ara exactament la quantitat. Però quan jo ja tenia almenys 14 anys o això, l'armassó per la General estava fet, entonces van fer la General, que n'hi havia 200 i pico més, que en l'Alcázar era més gran que el nostre. No recordo, ara la capacitat de l'Alcázar és menys, però en aquella època era més gran, perquè l'Alcázar estava al revés del que està ara. L'Alcázar s'entrava per el carrer Colón, la fatxada que tinc, això era l'antiga, i la pantalla estava al ressò. Com quan se va acabar la guerra i van fer una pensió, que van fer vivienda i tot això, resulta que van tindre problemes que aquella gent no volia anar, se no demanaria molts diners, com eren els d'Alcázar, que eren rics i tot això, doncs no demanaria molts diners. Entonces van fer el cine al revés del que estava antes. I la màquina la van ficar a l'altre costat i la pantalla a aquest costat. Quan ho va comprar l'Ajuntament, ha seguit en la mateixa distribució, però el que era la pensió l'han tirat per terra i allí és l'escenari quan deixa molt ben arreglat. Però el que és el cine està exactament conforme aquell, ho han restaurat tot molt bé, molt bé. Que és dels millors cines que hi ha en la província, el Teatre Alcázar. El Paià de Burriana estava molt bé, però este li pegava 10 voltes al Paià de Burriana. Bueno, no seria molt car, m'imagino. Perquè l'entrada al cine, jo recordo, quan jo tenia 8 o 10 anys o menys, quan vam passar a l'altre cine,
que l'entrada del cine de les 3, perquè els diumenges feien 3 funcions, a les 3, a les 6 i a les 9 i mitja o a les 10 de la nit. Bueno, dependia de més estiu o més hivern. Doncs valia 50 cèntims l'entrada dels xiquets. En acabant per la vesprada ja valia 1,50 o 2 pessetes. I més avant ja van anar a augmentar fins que nosaltres, quan vam tancar el cine, tot el més que valia l'entrada eren 10 pessetes, que això un dia no és res. Quan vam tancar el cine valia 10 pessetes l'entrada. Recordo una anècdota que primer tinc que dir-vos que el cine ha sigut de les coses que més vigilats ha estat de tot, perquè pagava més impost que qualsevol, però a més vigilat per l'Estat. Les entrades estaven controlades per l'Estat, que les entrades les portàvem tots els mesos, calculàvem les entrades que havíem de vendre i les portàvem a taladrar a Castelló en la societat d'això d'autors, no mentida, lo de menors, a protecció a menors, que estava en l'avenida Capuchinos. Allí ha anat una muntanya de vegades jo a fer així. I entonces tu venies 10 entrades, o 100 entrades, venia l'inspector a veure quantes entrades venut, 100, a veure les que queden en els talonaris. Però a més és que venia per la nit de l'inspector quan estava el cine en marxa i te comptava les entrades, la gent que n'hi havia i les entrades que havies venut. Veges en aquella època que impost se'n pagava molt poquet, perquè el bo que tenia Franco demanaves diners que necessitava. Perquè jo he tingut, nosaltres hem sigut electricistes i hem tingut 3 establiments d'electrodomèstics, entonces no pagaves IVA, no pagaves l'impost de lujo, no se pagava res. En aquella època els imposts, jo te diria com se pagaven. Venia la zona d'electrodomèstics mateixa i diria, a esta del RAM li té que pagar tants diners. Se reunien tots en el sindicat de Castelló, en l'edifici sindical, i allí n'hi havia un de Castelló que treballava en indústria precisament perquè donava càrrecs a tots els empleats i dient tants diners, a veure, serà tant per cada treballador un punt, tu que tens 3 treballadors, 3 punts, tu 2 treballadors, comptant l'amo i els treballadors que tenia, i allí està tant punts, tant punt val cada diners, tu has de pagar això. I ell replegava els necessitava i els demés feien el que volien. Igual que vengueren 10 que en cobraren 20. Sempre, ara no, que ja quan va vindre ja la democràcia van començar els imposts i això ha sigut un desastre. Que barbaritat. Però hi havia control també de censura i de més, no? La censura era un... Però a vostès no s'arribava, no? Arribava la pel·lícula i... Nosaltres, venien les pel·lícules, venien en rotllos, primer venien uns rotllos de Xina, en uns sacs de lona que anaven les negres dins, tu les havies de passar a bobines més grans, empalmar-les i passar-lo al cine. I junt en cada pel·lícula venia, dins d'una de les caixes, venia la fulla de censura. En aquesta fulla de censura te dia el que havien censurat, el que havien tallat, i n'hi havia pel·lícula que tota la fulla de darrere que estava en el bloc que havien censurat no cabia i portava una altra fulla a pegar. N'hi havia pel·lícula que li canviaven des del diàleg, perquè entonces en qüestió de matar no era pecat, però besar-se sí. Besar-se, quan feia un bes molt llarg, ja ves que se pesa en pap i se tallava això. Coses molt curioses, molt boniques. I una vegada, és una altra de les anècdotes, varen fer, tindria jo 15 o 16 anys, en Nules varen fer una d'això que se diuen les missiones, que van vindre capellans de fora i tots els dies fent conferències, professors i tot això. I un dia fent una professor per al carrer Major, que anaven traient quasi tots els sants, i anava un capellà pel mig predicant. Nosaltres vam fer una pel·lícula que no valia res, que se deia Las Modelos, de la Rita Hayworth. I estava ella, tot el pasquí era ella, en un escotà, en una cosa fent així, una pose, per aquella època llamativa. Y va a pasar el capella per allí davant y esos escándalos, eso no se puede ir, no vayáis a ver esta película, no sé cuánto. Això eren dijous. Varen fer dijous, divendres, dissabte i diumenge. Tots els dies el cine ple. I la pel·lícula no valia un pepino. I un pare diu, s'haurem de donar una bonificació al retorn.
Una vegada ens van denunciar a nosaltres perquè a més de que venien els inspectors de fora i tot això, d'ací de Nules també n'hi ha un encarregat d'aquestes coses. I era un de l'Acció Catòlica, el jefe d'Acció Catòlica venia i ens va denunciar perquè va entrar un xiquet de 12 anys. Va trobar dins del cine un dissabte i un diumenge de vesprà i ens van fotre en aquella una denúncia de 12.000 pessetes, que eren un muntó de diners. Imagina't. Que va més avant, ja sent este ministre, que era gallego, com li diuen, Fraga Iribarne, doncs aquell va alçar molt la mà, els capellans ja no manaven tant en la censura, que ja a poc van anar tirant-los fora, i en Setmana Santa no podíem fer cine. I des d'entonces ja ens van deixar fer cine, el primer any ens van deixar fer cine si el rector ens donava permís. Jo vaig anar a parlar al rector perquè tenia molta amistat en ell, era un home molt major, però me va pegar de xicotet una bufetada i jo no tenia la culpa. I ell sempre es disculpava i se van recordar que era vell. Pues vaig a demanar-li permís per fer el cine el dijous sant i el divendres sant i me va dir que mira, jo vos aprecio un muntó i perquè la gent no vos tinga malícia, doncs més val que no feu cine. I no en vam fer. I l'altre any ja podíem fer cine sense demanar permís al rector. Això va ser el final ja pràcticament de la censura. Clar. Bueno, si hi havia, no sé, el que tenim entès, que el rector es posava en aquesta pel·lícula. Sí, primer ho ficaven dins de la caixa rural, el bar de la caixa, tenia un passeig de llarg perquè està molt canviada la caixa, i allí a l'entrada n'hi havia com una cosa així, una urona en cristal, i allí ficaven la censura de les pel·lícules. Si no recordo molt, era els reparos, el record prohibida i totes aquestes coses. I en acabat ho van ficar a la plaça, això mateix d'això ficat a la plaça, però allò va durar poc de temps ja perquè ja se va acabar la cosa. Però la censura sempre ha sigut per part dels capellans de la Iglesia. I en canvi, jo recordo que tots els anys venien els capellans que feien una funció a benefici d'algo, sigui per l'Acció Catòlica, per no sé quantos, per no sé què més, i mon pare s'ho arreglava perquè no es costara ni la pel·lícula ni res, feia tot de baix. Inclús anava a les cases de pel·lícula i deia anar això per fer un benefici per lo que fora, i li deixaven la pel·lícula, no eren pel·lícules molt d'això, eren més tirant per xiquets que per res. Però sempre he tingut bona relació en la Iglesia i en tot. Però bé, això ha sigut més o menys part de la... Les pel·lícules, no sé com funcionava, hi havia distribuïdores que repartien... N'hi havia, diverses distribuïdores a muntó, en aquella època n'hi havia un muntó de distribuïdores, americanes i espanyoles. Va haver una època en què, primer quasi tot era estrangers, d'espanyol, després de guerra n'hi va haver poquet. Una de les primeres que vaig començar a fer pel·lícules era la Cifesa, que estava en València, precisament. La Cifesa estava en València. I altres, que per allà a Madrid i allà per Andalusia. Però primer se feien les americanes. Les que més èxit tenia eren les americanes, perquè estava la Metro Goldwyn Mayer, la RKO Radio, la Paramount, totes d'ixes, que feien pel·lícules molt bones. Van fer Los 10 Mandamientos, van fer nosaltres, que se va fer des de dilluns a dilluns de l'altra setmana. I no la vam fer més perquè no ens van deixar, perquè n'hi havia, estava massa demanar la pel·lícula en altres cines, que se va fer en Castelló i després en Nules. El de Burriana se va enfadar per allà perquè la tenia que fer i volia ell fer l'antes que nosaltres. Que a pesar de que eren molt amics de per allà, saps? Mon pare era molt amic d'ells. Mon pare perteneixia també al sindicat d'empresaris de cine, era de la Junta de Castelló, i una vegada a l'any o dos, o cada 2 o 3 anys, es feien anar a Castelló, que es pagaven tots els gastos i anaven allí a fer-ho veure abans, saps? Que no feien res. I n'hi havia, les pel·lícules americanes. A mi una pel·lícula que en Amèrica feia 10 anys que s'havia estrenat, entonces venia així ja. Ja veus tu que els artistes tenien una època, perquè per llegir revistes, quan arribaven a ser les pel·lícules ja estava molt canviat. I se van fer pel·lícules molt bones perquè en aquella època va ser l'època dorada del cine, i se van fer pel·lícules molt bones, Los 10 Mandamientos, Escarmuig, Cantando bajo la lluvia. L'altre dia vaig veure jo la setmana passada Cantando bajo la lluvia sobre la tele
i en aquella època impressionava aquesta pel·lícula i ara, llevant de la cançó, quan canta Bajo la lluvia, a més m'ha apareixer un petardo quasi, perquè de comparació amb el que se feia avui últimament. Pues bé. El cine era la principal distracció que hi havia. No n'hi havia altra distracció. A més, el cine ha sigut una reunió social molt bona, també, perquè allí en el cine se reunien els nòvios, els d'això, els amics, d'això per conèixer, i en el cine feia molta relació també entre xics i xiques. I aquest mite de que se controlava si algú se besava i després es denunciaven això? No sé si això així passava. No, en la pel·lícula ja venia a censurar. No, dic la gent, és espectador. No, això no. Això no... Que jo sàpia no s'ha dit mai res, i mira que ha estat tota la vida i a aquesta època ja ha sigut jo majoret. Sí, totalment. Així van arribar a haver 3 cines, me pareix? Sí, estava el primer antes de la guerra va ser el Teatre Alcázar. Després, quan se va acabar la guerra, va ser mon pare el que va obrir el cine al carrer Sant Miquel. En acabat no va obrir al carrer Major. I això estic parlant ja era en el 1939, 5 anys després vam obrir nosaltres allà, que era 6 anys, en 1945, en el 46 va obrir a l'Echegaray, que era dels germans Paradell, que es diuen el cine de Cassola, perquè ells de poder eren les cassoles. I aquell, en acabant, 2 anys o 3, no, ja tenia jo 14 o 15 anys, va obrir el Teatre Alcázar, de nou. I quan va obrir el cine van fer una inauguració molt pomposa. Mon pare i ma mare estaven invitats, però no van anar, perquè ho van fer en divendres i nosaltres fem cine. Havia que treballar. Però és que mon pare sempre ha tingut molta amistat en Doña Inés, perquè jo fico en les memòries que vaig ficar també. Mon pare, quan el van buscar a ell, va ser l'operador del cine, em diu, este xic, alguns de que diu, este xic és mecànic, ha sigut mecànic, ha sigut electricista. Entonces, que van vindre a muntar les màquines, ells van quedar fora i els que van vindre a muntar les màquines li van ensenyar a mon pare a manejar el que era la màquina, que mon pare les muntava i les desmuntava les pel·lícules de les màquines com si nada, tota la vida, perquè com després nosaltres, m'has preguntat lo dels cines, després se van obrir 2 cines de verano, que van fer primer el Teatre Alcázar, en acabat van obrir uns altres, els Cassoles, els Paradells, van obrir un cine que era en un corral en el carrer Sant Joaquín. Allò era un corral de ganau, però en estiu el limpiaven, el ganau el ficaven dins d'unes d'això que n'hi havia i fent cine i ell va estar 2 o 3 anys. Entonces, quan va tancar el cine de Cassola, mon pare va fer 2 anys en el cine allí en aquest mateix corral. Era xicotet, no cabia molta gent, però el barri Sant Joaquim sempre ha sigut una gent molt especial. Jo recorde que mon pare una vegada van fer una pel·lícula que era de la Belén i Javier Jugat, no me'n recordo del títol de la pel·lícula. Una pel·lícula molt agradable, molt de so, i la gent va acudir, entraven drets, i el veïnat es deixava les caires perquè se sentaren. Clar, la gent era destinada, la gent era més amistosa i més amable. Pues, en acabant, 2 anys després de fer-me tot això, ahir van obrir mon pare la terrassa Emo, que ara és un edifici de viviendes. Allò havien sigut les almacens de Sants. Antes de la guerra eren unes almacens de taronja, de 2.000 i pico ventos. I en la guerra ho van tirar. I va estar una muntona d'anys allí tirat, que després se va muntar la trilladora de la Caixa, que se va incendiar. Va estar 2 o 3 dies allò en foc, els bomberos de Castelló apagant-la, fins que se va desfer tot, no se va acabar d'apagar el foc. I després, l'any, tenia jo 17 anys, estava molt germà l'Emili, jo tenia 17 anys, li van oferir el terreno així a mon pare. Un corredor de finques, que li diuen Castanyer, que venia a casa del Roser, i el tenia de veïnat als herederos de Sants. Entonces va ser com van fer l'alcantarillat de Nules. I l'alcantarillat que li havien demanat a l'amo del solar, li demanaven 90 i pico mil de pessetes en aquella època. I entonces ells van voler vendre-ho. I li van dir a mon pare, va vindre el corredor, tu vas comprar allò? I diu, sí, home, quants diners vols? Tants. Mon pare diu,
demà a fer l'escriptura. I després de feta l'escriptura, el germans que li van vendre l'açò diu, però el cantillat el pagaràs tu. El pare va pagar el cantillat, que per cert no se va fer. Va estar en l'Ajuntament perquè estava el Llombard d'alcalde i no volia fer el cantillat que anava des de l'avenida per el carrer La Mar fins a baix, perquè com no vivia ningú, per què ho hem fet? Diu, no, és que jo tinc els asseus a la part de baix, tu saps? No va voler fer-ho. Entonces li va tindre que tornar els diners. Per a base de litigios i coses, saps? Però li va tornar. Però una nave mía que no me recordo com ha canviat. Que son pare desmuntava les màquines. Ah, sí. Mon pare, com havia sigut mecànic, ja quan teníem nosaltres el cine, doncs ell desmuntava la màquina, quan hi havia una averia se'l reparava, se feia la peça, i quan a primer que teníem el cine de verano no teníem màquina en el cine. Entonces agarràvem la màquina, la desmuntàvem i la passàvem a l'altre cine. En acabó, quan s'acaba el verano, la tornem a passar allí, fins que ne van comprar una nova allí i la vella se va quedar en el cine verano. Aquesta màquina, després, quan van tancar el cine, se va ficar en la terrassa, en l'estany, que fent cine allí, va estar uns anys allí fent cine allí. Era una màquina d'aixes antigues que anava tot el rodaments, tot això a l'aire. Tots els dies, antes de començar, li vaig dar una goteta d'oli per cada puesto. Avui després ja anaven tots dins d'un bloc que no se veia res. Per què volia dir jo això també? Me'n recordo, és que parlo d'unes coses més, una altra més setmana. Cap problema, cap problema. Sí. Només feien cine, no? Ahir no feien... No, sí. De primer se feia varietets o espectacles de teatre els dillunsos, tots els dillunsos. El dia de... en la setmana de tots anys, tots els anys se feia la mateixa funció. El Don Juan Tenorio, de Zorrilla. I resulta que per fer l'escena del sofà, pues, mon pare va tenir que comprar un sofà. I tenia molta amistat en la família de Faustino Valentín. Faustino Valentín tenia un edifici a l'estació, en el rincó que fa el jardí, allà n'hi havia d'això, i allí van derribar la guerra, també van derribar, i se va quedar una torreta, i allí estava un sofà vell. I mon pare va parlar amb la viuda i li va vendre el sofà. I entonces, aquest sofà el van tapissar una miqueta, saps? Va fer l'escena del sofà en els eixes. I els altres dies igual fem varietets de revista musical o fem funcions de teatre. Que en aquella època les funcions de teatre la majoria eren totes en valencià. Jo recordé unes quantes funcions, una que seria el Ginjoler Farencap, que l'artista principal li diuen Gironès, no me'n recordo del nom, però d'apellido era Gironès. I era un home primotet i baixet. I en va una escena que ell va penjar-se. I mon pare li va dir a un dels empleats, que treballava també per l'Ajuntament, li va dir que portava una corda, i ell va treure la corda del bou. I quan ell va penjar-se allí en la corda aquella del bou, i diu, l'escena feia recollons, diu, jo cria, antes tots els arbres me pareixien bons, i ara no me pareix ningú, no botes me pareixen grans, arrastrant la corda del bou que no podia. Pues mon pare tenia molta amistat en Doña Inés des d'entonces, perquè com portava el cine i tot això, i ella, Doña Inés, era a Inés Alcázar Bartrina, i l'home li diuen no sé quantos Ferrer, que era el que no portava al cine, tenia un encarregat que li diuen Nelo Bort, no sé si seria dels bords d'ara que n'hi queden nul·les, però el que tenia d'encarregat, però l'home de Doña Inés, que és la que hem conegut nosaltres últimament, és el que ho administrava tot i tot això. I tots els anys fent un dinar en una finca que teníem proper d'ací de la mar, entre mitjan camí, i sempre se sentava mon pare al costat, i sempre tinc molta amistat. Jo recordo després de guerra que jo tindria uns 15 o 16 anys, Doña Inés, que vivien davant d'on està la Caixa Rural, tenia una maquineta de cine molt boniqueta, però de 8 mil·límetres, i li se va estropear i va cridar a mon pare, i vaig anar jo a acompanyar mon pare, vam agarrar la maquineta, se la vam portar a casa, que ell ja no treballava d'això, i tenia una peça, una palanqueta que estava trencada. Va desmuntar la palanqueta, va anar al taller del Serrano, al germà de ma mare,
i va fer la palanqueta i la va ficar i la van portar allí. ¿Qué vale, Joaquín? Nada, no li va cobrar res. I quan va obrir el cine, doña Inés volia que mon pare portara els cines, portara els dos cines. I el fill tenia un amic en València que era l'amo del cine Jerusalén, que estava en el carrer Jerusalén, i entonces va fer aquell. A no renyir en el fill, va fer aquell. I després, més avant, li va contar a doña Inés que en el cine no havia guanyat mai ni una pedra. Diu, no he sacado nunca ni un cèntimo. No va guanyar, perquè quan ja va s'ho va portar tot aquell. Dius, bueno, tu pots sospechar de lo que vulguis, però això és el que li va dir ella, mon pare estava allà davant. I una vegada va vindre ella al cine, en cine de verano, no me'n recordo quina pel·lícula van fer, que tenia molta fama, i va vindre ella, la filla, en l'home, i un matrimoni que era un dels Segarres de la Vall. I mon pare, com es va veure entrar, com si va entrar Nostra Senyora allà, perquè s'apreciava molt. Però si l'estudiem parlant i serien total, no acabaríem. Però sí, ja t'he dit la veritat. Entonces, bueno, se menjava, se fumava des del cine... Se fumava hasta... Ja 8 o 10 anys antes de tancar els cines, van prohibir que se fumara des del cine, que va haver un incendi en un cine, no sé, va ser en Castelló, que va morir gent i tot això, entonces van prohibir que se fumara. I al deixar de fumar, pues, va passar com en els bars, que primer no deixaven fumar i la gent pareixia que era, però després tornen a fer la vida normal. I un dia, perquè la Guàrdia Civil entraven tots gratis al cine, tots, perquè des que van posar mon pare al cine fins que s'ha tancat, la Guàrdia Civil sempre entra de baix al cine, perquè han fet sempre amistat. Si se n'anava el sargento, antes d'anar al cine venia i li presentaven a mon pare. Entonces, els guàrdies civils i les famílies totes entraven gratis al cine. I va haver una època quan van deixar de fumar i entra el sargento i diu, ¿qué pasa? Que no hay nadie. Y diu, pues que hay poca gente, pero es que como no dejan fumar, ahora el sargento se trau, como era un fadrí, un sargento fadrí, que festejaven una de nules. I se fica a fumar i passejant-se pel passillo antes de començar, i la gent va començar tots a fumar. Hasta que més avant ja ens ho van prohibir del tot, ja que no fumaven. Bé. No, les pipes, van començar les pipes, se menjava cacau, se menjava de tot, dins del cine, allí tenia el bar, però mon pare tenia un contracte de paraula, que la del bar és la que limpiaven el cine. A part de portar el bar, a part de limpiar el cine, portaven el bar. I quan van anar a començar les pipes, l'embrutaven i se quedaven per bany entremig de les butaques, diu que costava molt de limpiar el cine, entonces van prohibir que se menjaren pipes dins del cine. Però n'hi havia gent que se portava el sopar. El sopar? Ostres. Bueno, sabem que se llogaven en local, que se feien concerts i coses... Com? Com a mínim en la Terrassa Emo se feien... Se van fer concerts en algun moment? Sí, se van fer concerts i quan... Se llogava el local? Sí, alquilava un parc local només per funció, perquè feia les festes a l'Ajuntament i el barri Sant Xochim també n'ava a fer alguna, però no van tindre èxit, perquè se pensen que tot era jauja, saps? I mon pare, quan vam fer el cine, vam fer diversos espectacles, perquè entonces ja eren més cars els espectacles. Nosaltres vam córrer que a la setmana següent d'obrir el cine de verano van fer un espectacle que seria frente a frente Antonio Maya i el Titi frente a frente. I van guanyar molts diners en aquest espectacle, i no era l'entrecara. Però 15 dies després van portar el Duo Dinámico i van guanyar van perdre tot el que havien guanyat en aquell. Sí, perquè el Duo Dinámico ja cobrava molts diners. I allí han vingut tot el milloret que n'hi havia d'artistes d'aquella època, ha passat per allí, primer portant-los nosaltres i després portant-los a l'Ajuntament o portant-los de fora, però fent així. I el cine l'alquilaven també per fer bodes, les banquetes, que no n'hi havia cap local en Nules. Un pare va comprar taulells i caires, bueno, les mateixes caires, doncs ho alquilava i fent allí les banquetes de boda. Jo quan me vaig casar vaig fer allí també la banqueta. Ja fa 50 anys que som casats. I al carrer Major? No, allà al Cine Verano, que estava
allí en el cantó del Camí La Mar, bueno, el carrer La Mar, en l'avenida, que ara és un edifici gran, allí per la Massana, que tenia 2.200 metres. Mare meva. Però, al treure la recta del carrer La Mar, en la part de dalt de la carretera, doncs ens van llevar almenys 3 metres. I la part de darrere hi havia una sèquia, la sèquia antiga. També ens van llevar a una cunya de 3 o 4 metres, has de parar a 1 metro. En acabant, quan van fer els carrers i tot això, ens ho tenien que haver pagat, però no ens van pagar res. Perquè els ajuntaments són així, al contrari, van fer la part de darrere que van tindre que pagar nosaltres amb molts diners. Va haver un moment que va haver un canvi social en tota Espanya i és quan va arribar el destape i tot això. El què? El destape. Ah, el destape, sí. Les últimes anys que van fer nosaltres seria un parell d'anys antes, és quan se va fer la trastienda, que era de, com li diuen aquell artista, que és la primera que se va destapar. No me'n recordo ja, però és que n'hi ha noms que me s'olviden. Pues la gent venia a veure només el destape, perquè les pel·lícules, una pel·lícula va haver bona, però així ja va ser La Celestina, que també, aquesta pel·lícula va ser bona, perquè la història és bonica. I n'hi ha un moment que ella se lleva dins d'una tinaja en aigua i està la cria d'ella llevant-la tota nueta. Però poc de destape, poc, saps? En el cine s'ha fet molt poquet. Sí. I era ja de les últimes pel·lícules, dels dos últims anys que vam estar nosaltres en el cine obert. I quasi que tinc per dir que nosaltres a Sinules haurà sigut dels últims pobles que han tancat el cine, perquè va tancar l'Echegaray i l'Echegaray anava malament. Entonces un dia va vindre l'empresari d'allí del Càsar, el meu pare, com allí mon pare no tenia despatx ni tenia d'això res, va pujar de la cabina, que estava jo allí en la màquina, i li va oferir de comprar entre els dos el cine Echegaray. I mon pare li va dir que ell no tenia diners. Jo no puc, per lo que tu vols no puc. Entonces el va comprar ell. Però en la condició que van fer un paper que mon pare li havia donat no sé quants diners, ara no recorde, que les havia d'estar pagant durant un any. Van dir, pues, a mi seria un 10 o un 15%, i tu me'l pagues tots els mesos una quantitat, i jo van firmar un paper que allò se derribaria i se vendria per vivendes. Per cert, se van fer 2 cases allí. I això va ser els últims anys que a partir d'entonces vam una altra vegada començar a guanyar diners en el cine, perquè se vam arribar a un arreglo. El dilluns feia cine 1, el dimarts el feia cine l'altre i els dimecres els 2. El dijous estrenava la del diumenge, el divendres l'estrenava l'altre i dissabte i diumenges els 2. I així la cosa funcionava millor. I el que havia dit antes de les cases de pel·lícules, n'hi havia cases de pel·lícules i cada casa tots els anys presentava un lote de pel·lícules, de 15 o 20 pel·lícules. I te ficava cada pel·lícula te ficava al costat el preu que volia. Igual una valia 500 pessetes i l'altra valia 5.000. Però moltes vegades havies de guanyar diners en les que valien 5.000 i les altres pagar-les i no fer-les, perquè entre setmana n'hi havia massa pel·lícules. Això és el que feia mon pare. O a vegades hi havia una pel·lícula ruïn, perquè mon pare tenia molta gràcia per tractar de les pel·lícules. I mira, aquesta pel·lícula no vol res, la lleve i donen una altra i una altra d'aixes de reestreno que havien fet de repris, la donava i canviaven la pel·lícula. I en fèiem una altra que eixia millor que el que havien fet, que no valia res. Va haver quan va trobar en el cine de verano una casa que seria una distribuïdora que es diu Izaro Films, que és la que fica la isla que n'hi ha per allà per el Cantàbrico, pues que el gerent de la casa, gerent i amo, l'altre socio era el director general de Seguridad d'Espanya, i van vindre, quan van obrir el cine, mon pare tenia amistat en el gerent i diu, ja passaremos por allí i veremos el cine. Diu, pues toca un convulles i la meva dona pues farà una paella. I van vindre ell, la dona, la germana de la dona i el director general de Seguridad. Dos tios alts, templaos, saps? I les dones igual. Perquè resulta que les dones eren de Montant. De Montant? De Montant. I ma mare era de Montant. Bueno, ma abuela era de Montant. Entonces, para ir tocar aquell dia a tocar, i tot això van fer molta amistat. I es van venir allí, van fer una paella
y Qué maravilla. Madre. va fer una paella. Esto no se come en los restaurantes. I van fer amistat. Entonces, una vegada, jo tenia 18 anys, vam anar a Madrid a treure'm el carnet d'operador, perquè es feien en cada província, però ja feia almenys 3 anys o 4 que varen llevar i no se feien. Entonces, per fer-te el carnet tenies que anar a Madrid. Jo vaig tenir que anar a Madrid i me'l vaig treure. I mon pare diu, anem a visitar a este que coneixia. I el director, bueno, ficava allí, ens ficava Puerta del Sol, Dirección General de Seguridad. I anem a la part de darrere, preguntem per fulano, diu, no, això és la part de delante. Anem a la part de davant i con fulano tal, sí, arriba al primer piso. Llavors, arribem al primer piso i ens dan un saló gran allí gent esperant-se, 2 cardenals, un militar, un altre, tots així ben entrajats, i un pare, mos han ficat, a veure si mos enganyem així i mos tanquen a la presó. I un home dins del despatx i un pare li dona la targeta. S'entra dins i al momentet ix la visita que tenia i és aquell, Joaquín, no sé què, ha entrat, passat aquí. Van passar el primer, tenéis que venir a comer a mi casa. I jo dic, mon pare no anem a dir que el xic de que anar a examinar-se i que estava esperant no sé quantes, si no anem a anar, no. Un mal susto. Mare meva, claro, són altes instàncies. Sí. Una altra vegada, mon pare sempre ha tingut bones influències. Van prohibir que s'apujara el preu del cine. A més, en el cine he ficat un lletrero que és precios antes del 1 de agosto. I mon pare ja tenia autoritzat, antes del 1 d'agosto, tenia autoritzat que el ficàs els preus, però no el va pujar perquè per les circumstàncies diu no és temps de pujar-lo, perquè a millor el puges seria algun any que degués gelar la taronja o el que fora. Però després del 1 d'agosto mon pare va pujar el preu. I l'alcalde, que no li tenia molta simpatia a mon pare, no sé per què, pues, li va dir, va enviar 2 policies que baixava el preu. I mon pare, jo tinc permís, no va fer cas. Al dia següent, 2 policeros allà a la porta del cine. I només s'acaba d'entrar la gent, que sabia que ja es començava la pel·lícula, venen i s'emporten a mon pare. I el tanquen al calabós. Jo estic parlant en la dictadura, I així era un dictador que havia sigut de diputat en Corts. I jo, el meu germà estava a la mili. Jo estava fent cine, quan s'acaba, ma mare diu, és a l'Ajuntament que s'han emportat a ton pare i no torna. Jo vaig allí a veure mon pare, estava dins del calabós, però eren els 2 policeros allí sentats parlant. I me diu mon pare, mira, diu, ves allí a casa, en el meu despatx, allí en un caixó, veuràs una targeta que fica delegado del govern, això, toca-li per telèfon i di-li el que ha passat. Vaig anar allí, toca per telèfon, i només toca per telèfon, me'n torna a anar per allí. Només arriba per allí, ja eixia mon pare. Era el delegat del govern de Castelló. Imagina't, mare meva. És a dir, que mon pare sempre ha tingut molt bones influències en tot. I això que no era de dretes, però no ens deixava, has de casa, ni anar a la Falange, ni a l'Acció Catòlica, ni res. Perquè volia que fórem neutrals. És molt bonic això. Sí, que ho crec. I el millor és no ficar-se ningú. Sí, Jo anava amb els meus amics que anaven a l'Acció Catòlica a jugar i m'anava a l'Acció Catòlica. Que m'anava a la Falange i jo anava a la Falange. Però no me vaig apuntar a cap puesto. Doncs és el nota liberal, Sí. d'una altra manera. Totalment. M'abuelo, el pare de mon pare, havia sigut liberal. I m'abuela carlista. És quina lliga. I van tindre 12 fills. I se llevava 20 anys. Ostres! Li guanyava de 20 anys a m'abuela. Història. Jo no s'ha conegut a ningú dels dos. M'abuelo va morir estant mon pare en la mili. I m'abuela en guerra. Estant en la guerra se va morir. I la història no hi ha que oblidar-la. Jo fiqué el llibre allí i dic que la història, el cine forma part de la història de Nules. Perquè és una part de la vida de Nules que està ahí. A més, sempre ha sigut una cosa cultural. Perquè el cine espanyol mateix ha sigut un cine de poca tècnica, molt pobret, però les històries i els arguments que tenien 100 milions de vegades més que els americans. Els americans en tenien una i els espanyols en aquella època eren quasi totes. Però més que té una tècnica que fluixeta. El pressupost no era... No n'hi havia per res. Però, mira... Pues Miguel,
Moltíssimes gràcies. Caramba. De res, a vosaltres. Que meravella, de Perquè això sempre és bonic recordar-ho.